de res per descobrir, ja no queda cap sorpresa a l'armari, diguéssim, no? I sí que per part, diguéssim, de les entitats del moviment social ja hem pres consciència de tot plegat i des del meu punt de vista hem començat la remuntada. La remuntada per mi comença l'11 de setembre a la manifestació de la Diada, quan en un canvi absolut d'escenari que bàsicament té dos novetats sobre el que ha passat abans durant tot el procés, que és que ja no hi ha unitat independentista i dos, ja no hi ha acompanyament entre la societat i les institucions. És a dir, tot el que havíem fet del 2012 fins ara es basava en que el camí cap a la independència es feia des de la unitat i des de la col·laboració o des de l'acompanyament entre les institucions i la societat. Aquest 11 de setembre ens vàrem trobar que ni hi havia unitat ni hi havia acompanyament de les institucions, sinó que el govern i especialment el president de la Generalitat Autonòmica va dir que aquesta manifestació era, diguéssim, contra ell mateix i que per tant participaria i va, diguéssim, de manera indissimulada cridar-nos a no participar ja més en aquesta mobilització. I, malgrat tot, la gent va fer l'aposta de dir d'acord, potser no hi haurà unitat a nivell d'institucions i a nivell de partits, però nosaltres seguim pensant que la independència és important i vàrem poder demostrar una cosa que és que manifestar-se, fins i tot manifestar-se només amb samarretes i banderes, canvia les coses. I perquè ens diguin que manifestar-se no serveix per res. El país no és el mateix des d'aquesta manifestació, ja es varen acabar, diguéssim, ensenyant totes les cartes, va caure el govern, va implosionar la via de la represa autonomista i es va veure que l'independentisme no era tan dòcil, no estava tan condicionat pels partits i per les institucions com alguns es creien, no? I per tant vàrem començar aquesta remuntada prenent consciència de que ens tenim a nosaltres mateixos, la gent ens tenim a nosaltres, que ho farem entre nosaltres i que al final serem nosaltres que marcarem l'agenda i marcarem el ritme de les institucions i dels partits. I que si algú no vol seguir el ritme marcat de les institucions i des de la gent, tindrà problemes. I aquesta remuntada i aquesta nova capacitat d'incidir es demostra, sense anar més lluny, la setmana passada, quan vàrem tenir la manifestació a la plaça Sant Jaume. Jo crec que potser algun exemple que potser podria matisar, però que ja es podria dir que es fa des de l'independentisme, des de l'ANC, alguna manifestació crítica amb el govern de la Generalitat, però que aquesta vegada realment tenim una manifestació ja des del moment que es convoca fins als discursos d'aquesta manifestació, és clarament de fer un toc d'atenció i fer una pressió social directament i deliberadament i obertament en el govern de la Generalitat, i a més amb èxit, perquè després de l'èxit de la manifestació de la setmana passada ens vàrem trobar que de sobte aquesta gran negociació que havien fet per reformar el Codi Penal mereixia 5 o 6 esmenes per canviar-la de dalt a baix, que després no les han acceptat. Si voleu en podem parlar, però d'alguna manera varen acabar reconeixent que teníem raó la gent que ens manifestàvem. I això ens passarà constantment. És a dir, la capacitat que tenim de marcar l'agenda, de marcar el discurs, i que per molt que surti a la Galeria Gòtica el president autonòmic a dir-nos que tot és fantàstic, si nosaltres sortim al carrer i li diem per aquí no, al final li tremolen les cames. I aquesta és la nova força que està molt bé que l'hàgim descobert i que tinguem la capacitat de transmetre-la. I per resumir el que era la pregunta i el que exemplifica això, ens cal assumir aquesta nova realitat, aquest canvi d'escenari. No hi haurà unitat, no hi haurà acompanyament de les institucions, som a l'oposició,
Jo crec que l'activisme independentista hem d'acceptar que som a l'oposició en el govern autonòmic, exercir-ho amb tota la força i amb tota la fermesa i determinació d'aquest paper d'oposició i, per tant, també és un canvi de xip que l'hem d'assumir i a l'hora de mobilitzar i a l'hora de reclutar gent, poques paraules i molta acció. És a dir, no convencerem a ningú més dels que ja som aquí, amb discursos, amb paraules, amb promeses, perquè d'això n'hi ha hagut de sobres últimament, que no s'ha traduït en gaire res, però crec que la gent està esperant i està expectant davant les accions que es comencin a engegar. I jo crec que les accions que ara corresponen són accions de plantar cara, són accions de confrontació directa amb l'Estat, són accions de confrontació amb l'autonomisme i són accions de confrontació amb l'avantguarda de l'unionisme i de l'Estat, que són els jutges. Al final, com deia aquell, un filòsof castellà em sembla que era de la Universitat de León, que deia en el segle XXI els cops d'estat ja no els donen els exèrcits sinó els jutges i per tant assumir això també, que ja el nostre adversari no ens ataca amb l'exèrcit sinó que ens ataca amb els jutges i també assumir nosaltres una estratègia per confrontar-nos amb els jutges, perquè al final ara mateix tot plegat s'aguanta d'una manera molt precària, està en un equilibri molt fràgil, molt fàcil de, crec jo, aquest equilibri molt fàcil de tombar. Però ara sí que es dona el moment de màxim esplendor de la repressió i de l'estratègia de l'Estat, que és que ara mateix tenen a tota la classe política atemorida, la tenen a tota perfectament obedient i perfectament, diguéssim, reclosa en ella mateixa i fent bondat, no fos cas que poguessin patir algun tipus de represàlia, sense que calgui fer res. És a dir, l'èxit màxim de la repressió és quan tothom obeeix i creu sense que calgui castigar ningú, perquè tothom té por del càstig. Però aquesta és la situació, però ens fa falta molt poc, ens fa falta una espurna molt lleugera perquè tota aquesta situació canviï radicalment i això és el que crec que de manera intel·ligent, de manera astuta, trobar la fórmula per revertir aquesta situació i estic convençut que ho canvia tot de manera radical i molt ràpida només que trobem el moment i el lloc de fer saltar aquesta espurna.